Continuem amb la propera sessió i a mi em toca presentar el proper ponent. Estàs bé? El doctor Joan Pujolà. El doctor Joan Pujolà és olotí i és llicenciat en Filologia Catalana i Filologia Anglo-Germànica per la Universitat Autònoma de Barcelona i és màster en Estudis Lingüístics i doctor per la Universitat de Lancaster del Regne Unit. Actualment és professor dels Estudis d'Arts i Humanitats de la UOC, que va dirigir, de fet, des del 2005 fins al 2009, i també va ser director del Programa de Llengua i Literatura Catalanes, en aquell temps es deia Filologia Catalana, des del 2001 fins al 2004. També és membre del grup de recerca sobre llengua, cultura i identitat en l'era global, anomenat Identicat, grup que va dirigir fins l'any passat. La seva investigació es focalitza en els usos lingüístics i la seva significació en els processos de construcció d'identitats i les seves implicacions per a l'accés a recursos simbòlics i econòmics. Ha fet estudis sobre l'ús del català entre joves, entre immigrants i en el món econòmic, sobretot en l'àmbit del turisme cultural, i així també sobre temes de multilingüisme i gènere. Actualment és vicepresident de la xarxa europea COST sobre nous parlants en l'Europa multilingüe i director del projecte de recerca Neofon sobre nous parlants. Això és sobre les persones que utilitzen de forma habitual llengües de les que no en són parlants inicials o nadius. Des del març de 2013 és president de la Societat Catalana de Sociolingüística i és membre de diversos comitès científics, consells editorials, de nombroses revistes, etc. I de les quals destaquem, per exemple, la seva recent incorporació a la revista Llengua i Dret des del gener de 2014. És autor de nombroses publicacions, articles, ha participat en nombrosos congressos nacionals, internacionals, i podíem destacar els seus tres llibres, entre ells la seva tesi, el que va resultar de la seva tesi doctoral de 1997, De què va estiu?, el segon, l'altre llibre seria Agenda, Heteroglossia and Power, Sociolinguistic Study of Youth Culture, i el tercer, Llengua, Cultura i Turisme, Perspectives a Barcelona i a Catalunya. Sense més entreteniment, us passo la paraula al doctor Joan Pujolà per la seva presentació que ha titulat Les mudes lingüístiques dels joves a Catalunya, els joves catalans. Endavant. Moltes gràcies, Maite. Carai, ja veig, ara anava a demanar el PowerPoint, però ja veig que està en el cas. Bé, volia començar. La meva presentació serà una mica diferent, perquè bàsicament el que intentaré presentar serà l'anàlisi d'unes dades que ens intenten donar una perspectiva concreta sobre el tema dels usos de les llengües a Catalunya i sobretot del català i el castellà. Amb això també vull demanar una mica disculpes amb els col·legues més propers de la disciplina, perquè aquesta presentació potser ja els hi sonarà excessivament familiar, però ara en aquests moments estem ampliant una mica el camp de recerca, però aquest ens semblava que era un context on havíem de presentar resultats analitzats d'una manera més madura, però en tot cas dins el torn de preguntes podem també començar a explorar altres temes i ampliar-los una mica. De fet, potser una mica la limitació de la presentació que faré, al meu entendre sobretot, és que fa una mica de quadre del que han estat els usos lingüístics que han sorgit a partir del període democràtic. Diguéssim, la gent que ha anat a l'escola a partir dels anys 80 i 90, quina ha estat la seva experiència de relació amb les llengües, no? I especialment la gent que té com a llengua materna el castellà. No? Aleshores, no hi ha encara, i és més en les dades que estem recollint i analitzant ara, però aquí no hi ha encara gaire l'experiència de gent que va arribar més ja durant els 90 i el tombant del 2000, que ja no només venia d'altres llocs d'Espanya, sinó que també, diguéssim, venia de molts llocs del món. Una mica la globalització encara no hi és en aquest mapa que us presentaré ara. En tot cas, parlaré una mica breument d'orientacions a l'estudi del llenguatge, una mica perquè s'entengui des de quina perspectiva està fet aquest estudi i com estan analitzat. Després parlaré de les mudes lingüístiques, intentaré explicar què és aquest concepte i per què ens sembla que és útil per entendre una mica
què passa amb les llengües a Catalunya i potser en altres llocs. I després faré una mica de repàs del que en diem trajectòries lingüístiques, és a dir, al llarg de la vida, canvis que van tenir lloc en la vida de la gent, en el que és els seus usos de la llengua. Això també té bastant a veure perquè hi ha, diguéssim, com a recercador vaig començar fent molt èmfasi en el que dèiem l'ús de les llengües entre els joves, no? Perquè ens semblava que si estudiàvem l'ús de la llengua doncs, entre els adolescents o entre la gent així és més jove, tindríem un mapa del que serien els usos lingüístics de la Catalunya del futur i era una manera d'avaluar com funcionaven les polítiques lingüístiques. Després ens hem adonat que aquesta visió era una mica massa estreta, que de fet la gent canvia els seus usos lingüístics al llarg de la vida i a vegades més enllà del període de l'adolescent i de la joventut més primerenca, no? I ha estat una mica doncs, el que ha originat doncs, diguéssim, aquesta consciència, el que ha originat aquest canvi de perspectiva que intentaré explicar una mica aquí. En tot cas, quan parlem de lingüística, moltes vegades diguéssim, ho podem fer ens hi podem adreçar de moltes maneres. Una és fer una descripció de la llengua i el tema de descripció de la llengua vol dir que agafem una mica la llengua com a objecte i això es pot fer i ja s'ha fet de diverses maneres. Una és construir una llengua ideal o una llengua de referència, un estàndard o a vegades una idea del que és la consciència lingüística ideal. No és el que es tracta aquí. En sociolingüística, a més, la tradició és parlar d'usos lingüístics, és el que s'intenta fer una mica de mapa de quins són els usos lingüístics de la gent. I aleshores també doncs, de la variació, o a vegades doncs, també de la variació diacrònica, com canvien els usos al llarg del temps. No és ben bé el que intentaré aquí tampoc. Aquí hem intentat fer un altre pas i en lloc de parlar de llengua o en lloc de parlar d'usos, parlar dels parlants, que a partir d'aquí, diguéssim, potser hi pot haver gent que pugui posar en dubte que això sigui fins i tot lingüística, no? Però, bueno, en tot cas, això seria un problema meu, que ja ens espavilaríem, però sí que m'ha, diguéssim, o que ens ha, diguéssim, els membres de l'equip, ens ha semblat important de fer evolucionar aquesta perspectiva per entendre alguna de les qüestions que ens preocupaven. Aleshores, avui bàsicament el que parlaré és una mica això de diacronies dels parlants, de les trajectòries lingüístiques de la gent i després intentaré també parlar de les conseqüències que té per als parlants les opcions que fan amb les llengües. Conseqüències en termes d'identitat social, que voldria dir una mica com et veuen els altres, així en general, després podem concretar molts aspectes, però també conseqüències en termes d'accés a recursos, és a dir, accés a especialment diguéssim el típic és mercat laboral, però accés a recursos també pot ser accés a espais socials on passen coses, si pots participar-hi o no pots participar-hi i fins a quin punt això és important. Per tant, i una mica per què ens en entenem, si parlem de distribució d'usos, parlem de maneres de representar com aquesta, que també és una mica important perquè entenguem el context català. Això són dades ja una mica antigues de la enquesta d'usos lingüístics del 2003. Passa és que utilitzo aquestes perquè les vam analitzar d'una manera especialment sofisticada i detallada que ens permetia de fer l'anàlisi que ens interessava. No? Aleshores, aquí podem veure, diguéssim, que podem comparar el que la gent, quan els hi preguntes quina és la llengua que parlaves amb la família quan eres petit, etcètera, etcètera, que serien les columnes en fosc, o si els hi preguntes quina és la llengua que utilitzes habitualment. I a més ho podien dir d'una manera que podíem calcular més o menys percentatges, és a dir, que cap a les columnes de l'esquerra serien la gent que parla exclusivament o quasi exclusivament català, cap a la columna de la dreta la gent que parla exclusivament o quasi exclusivament castellà. Disculpeu. I entremig diguem, són la gent amb la qual podem diguéssim, fer més matisos, no? Que potser les parlen totes dues, més o menys. Al mig estarien els que d'alguna manera sembla que parlen totes dues d'una manera equilibrada. No?
I aquí veiem que hi ha una distinció interessant. En el que sigui la llengua d'origen, la llengua parlada a casa, hi ha bastant de monolingüisme, diguéssim, està tothom posat cap als extrems. I a més veiem que hi predomina el castellà té una mica més del 50%, el català una mica més d'un terç, i després hi ha altres gent distribuïda entre els matisos. En canvi, si demanem el que són els usos habituals, el que tenim és diguéssim més equilibri, no? Diguéssim, veiem com la columna així més rosada està distribuïda d'una manera més diguéssim més equilibrada. Això és important, ja ho diré després, perquè el que ens mostra és que de fet els usos lingüístics de Catalunya estan bastant diversificats, i que els grups que a vegades quan parlem de grups lingüístics, diguéssim, estem parlant d'una cosa bastant menys concreta del que a vegades ens volem imaginar, no? Una altra manera de mirar-ho, i que també s'ha fet, és comparar el nombre de gent que en dos moments concrets ens manifesta que parla més o menys una altra llengua. Si ens ho mirem d'aquesta manera, per exemple, veiem que en termes absoluts, en qüestió de 10 anys, més o menys disminueix la quantitat de gent que parla català, tot i que, diguéssim, augmenta la quantitat de gent que manifesta que parla les dues llengües. De totes maneres, no tampoc vull entrar en detall amb aquesta gràfica, també és maca, perquè per exemple podem veure que la gent que parla altres llengües o altres combinacions que abans no existien augmenten un 500% durant aquests 10 anys, que parlo una mica sobre aquest gran canvi que hi ha hagut a Catalunya en els últims anys, no? Però en tot cas, fixeu-vos que, diguéssim, aquí podem comptar números, però el que no sabem és què ha passat amb la gent, si és que ha desaparegut gent, si és que la gent ha canviat de manera de parlar, quina és l'experiència que hi ha darrere d'això en termes d'usos lingüístics al país, que és una mica el que intentem entendre a través d'aquest concepte de mudes. Aleshores, una mica també perquè ens fem a la idea d'aquest panorama lingüístic vist d'una altra manera, és que sí, tenim doncs un 36, bueno, amb aquest del 2003, però el 2008 de fet encara surt una mica més baix el nombre de gent que té el català com a llengua materna. 36,8% català llengua d'origen, 55% castellà llengua d'origen, en diem així, que de fet és una variable construïta, no el que diuen ells que és la seva llengua d'origen, sinó que és una combinació feta del càlcul que diuen de la llengua que parlàvem amb el pare, amb la mare, amb els germans, etc. 8% surt totes dues, però la qual cosa vol dir, combinat amb aquella primera gràfica que hem vist abans, que el 41% de la gent que parla el català habitualment, socialment, sigui majoritàriament o no, però de la gent que són usuaris de català, el 41% no tenen el català com a llengua materna. Aleshores, aquí una mica, diguéssim, el que ens interessava era intentar comprendre tot aquest món que té una relació amb el català que no és exactament la que sempre hem donat per sentada en el que sigui la nostra tradició política i cultural, no? Una mica per representar-ho, doncs, fem així, no? Doncs que al llarg de la vida es poden produir canvis en els usos lingüístics, és una mica el que intentaré explicar durant la presentació d'avui. I per això parlem de mudes lingüístiques, i les mudes lingüístiques serien moments de transformació de les pràctiques lingüístiques que impliquen noves formes d'autorepresentació. Una mica aquí el que hi ha a darrere és que quan un canvia la llengua que parla i canvia, per tant, la manera de parlar, també canvia la manera com es presenta davant dels altres, i això té conseqüències. I una mica el que intentem entendre són tots els elements que juguen en aquest procés, no? No necessàriament comporten canvis d'adscripció. Per què dic això? Perquè en sociolingüística hi ha també, fins i tot amb la sociolingüística més crítica, no? En sociolingüística antropològica és molt important un treball d'una persona que es diu Frederic Barthes, que va escriure durant els anys 60, que les llengües d'alguna manera expressen identitats, però que a part d'expressar identitats també serveixen per delimitar grups, delimitar tipus de gent.
I aleshores això potser ho aplicava, i Kit Waller ho va aplicar en un estudi que va fer com a Catalunya, que va venir, va fer l'estudi, va dir: parlar català a Catalunya d'alguna manera és definir qui és català, i això estem parlant al tombant de finals dels 70 i principi del 80. El que abans popularment en deia aquest és català, aquest és castellà, es definia bastant lingüísticament, i aquest era un dels exemples que donava del que deia Barth. Diguéssim, el parlar català serveix per definir qui és membre d'aquest grup. Barth, de fet, defensava que, no defensava que això era tan categòric, defensava que de fet, si estudiem la vida de la gent, el que veurem és que és bastant habitual que la gent travessi aquestes fronteres, no? Que a vegades, doncs, diguéssim, circuli entre aquestes delimitacions que la gent construeix a la vida quotidiana. Però en tot cas, el tema de la llengua continuava associat d'una manera molt clara amb pertinència ètnico-cultural, per dir-ho així, no? Amb el fet de pertànyer a una tipologia de gent. Amb el tema amb el concepte de mudes, el que volem fer és d'alguna manera posar això en qüestió. No pas per dir que això no passi, sinó que per més que res per dir que a més d'això passen moltes més coses, i que d'alguna manera s'ha de veure exactament en cada situació què és el que passa. És a dir, si algú adopta l'ús del català, què vol dir? Que ja és català, que no ho era abans i ha deixat de ser-ho. Durant aquests anys, tota aquesta qüestió s'ha fet molt i molt més complexa, perquè precisament com explicava ja el doctor Kremnitz, doncs s'ha bilingüitzat pràcticament tota la població. Aleshores, diguéssim, aquestes de la població jove, que és de la que estic parlant avui, aquesta funció delimitadora de la llengua d'alguna manera s'ha perdut, ja no serveix per diferenciar entre diversos tipus de gent els usos lingüístics, tot i que algú encara pot buscar de fer-ho, i encara en alguns àmbits hi pot haver discursos que apuntin cap aquí. Una cosa, quan he de donar... No, tranquil, jo t'aviso. Sí, no, però més que rebre, em queden 20 minuts i després preguntes. La sessió s'acaba a les 11:30, però vaja, okay, molt bé. Podem si deixem 5 minuts. Val, sí, era per... diguéssim. Perquè a vegades m'animo i després ja... 20 minutets. Sí. Aleshores, les mudes lingüístiques, d'alguna manera ho veiem com un canvi en l'organització lingüística de la vida quotidiana, i aquí el que intentaré, doncs, explicar amb exemples en què consisteixen aquests canvis, que sobretot en el nostre avís són les pautes de tria lingüística, és a dir, la decisió sobre si parles o no parles català, si adoptes el català per parlar amb tal persona o si adoptes el català per parlar en tal situació. Estem parlant sobretot en aquest cas d'això, hi poden haver altres dimensions, no? En tot cas, aquí, una mica perquè sapigueu d'on venen les dades, venen de la recol·lecta de dades qualitatives en 15 debats de grup, que eren, per dir-ho així, converses obertes amb gent de grups de 4 o 5 persones i 25 entrevistes individuals, personals, de gent que estava entre els 16 i els 34 anys. I una mica aquí vàrem ampliar la definició de jove fins a 34 anys precisament per veure si després del període adolescent quins canvis hi havia, no? I una mica ja anticipant, dono el guió dels moments importants de muda lingüística que hem detectat. Un és quan la gent entra a l'escola, quan la gent canvia de l'escola a l'institut, quan canvia de l'institut a la universitat, en aquells que van a la universitat, quan la gent s'incorpora al mercat laboral. A vegades una relació de parella fa canviar la llengua, o la llengua més habitual, o la proporció de llengües que un parla en la vida quotidiana. I després hi ha la qüestió de la descendència, que també és una qüestió bastant interessant i significativa. I aquí, bé, aquí és una mica un dibuix del que en diem el mapa de mudes, és l'altra, diguéssim, representació. Els colors representen llengües o representen proporcions d'ús de la llengua, i per dir que, diguéssim, el que fem és tenir d'alguna manera una columna de diversos moments i identificar qui fa canvis, no? I d'alguna manera fer un mapa de tota la gent a qui hem entrevistat. L'escola. D'alguna manera, i tal com es notava en aquella primera gràfica que he mostrat, sembla que el passat de la gent és majoritàriament bastant monolingüe. No només a la família, sinó que també quan parlen de l'escola, quan parlen de la gent quan eren petits,
I això és potser la part que metodològicament potser tinc més dubtes de les dades que tenim, que jo crec que pot ser qüestions de memòria a vegades també, però d'alguna manera la gent quan recorda la seva infància només hi ha una llengua normalment, i l'altra també hi és però és molt poc present, és molt diguéssim marginal. Aleshores aquí els canvis importants que es produeixen sobretot és amb gent que per exemple algú és de llengua materna castellà i està en una zona molt catalanoparlant, aleshores el gran canvi és el moment d'anar a la guarderia o a l'escola. I perquè aquella guarderia i aquella escola d'alguna manera reflecteix aquella proporció sociolingüística que hi ha en l'entorn i fan aquest canvi d'entorn. Aleshores aquí és on també passa, tot i que menys, però passa amb famílies catalanoparlants que porten, que estan doncs, en un lloc de residència on predomina socialment molt el castellà, i que per tant predomina el castellà potser no com a llengua de l'ensenyament però sí com a llengua entre els nens, i aleshores és un moment on hi pot haver una muda entre casa i fora de casa, i aquí la gent normalment ho explica en termes de que no, en aquella època només parlàvem aquesta llengua. I aquí doncs, és un exemple de fet és un exemple d'un catalanoparlant que en el moment d'anar a l'institut se n'adona que hi havia castellanoparlants a la seva classe, que no se n'havia donat abans. Diu, gent que parlava castellà a classe. Diuen, tu es dirigien en català fora, si els podies conèixer de fora de classe i érem català en tu, per tant, tu no sabies que els teus amics parlaven en castellà. Aquí, sí, potser a Catalunya no cal fer aquest matís, però quan presento això a l'estranger també em diuen, bé, però si digueu que teniu l'ensenyament majoritàriament en català, vol dir que els nens a classe ja deuen parlar català, per tant, potser no hi ha tant de canvi. I sí, bueno, és cert, bueno, a veure, ho explico potser millor en relació a l'institut, potser s'entendrà millor si ara m'estava embolicant. En tot cas, un moment de canvi important, i això que la gent sí que el recorda més o menys, és quan acaba la primària i va a l'institut, que abans era el 14 anys, ara és el 12, aleshores depèn de si són més grans o més joves, és un moment o l'altre. Això és, aquí és interessant perquè normalment, no sempre, però és bastant habitual que canviïn de centre, és a dir, si anaven a una escola, l'institut han d'anar a un altre lloc, no? I aleshores amb aquest altre lloc, aquest altre centre, a vegades agafa gent no només provinent de la seva escola, sinó provinent d'altres escoles, a vegades d'altres barris. I aquí és on d'alguna manera la gent comença a parlar de que comencen a conèixer gent que utilitzen les llengües diferent del que estaven acostumats. Potser estaven acostumats que tot el seu entorn tothom parlava castellà, resulta que ve gent que parla català tot el rato, no? Un deia, diu, és els que hablen català tot el rato, és a dir, no només a classe, sinó diguéssim com a llengua de tu a tu per parlar amb la gent. Hem de ser conscients que per a molts, diguéssim, depèn una mica del context on viuen, diguéssim, el català gairebé és només una llengua acadèmica i de la televisió, però la televisió hi ha llocs on no la miren, tampoc en català, no? Aleshores, d'alguna manera hi ha això. Aleshores, aquí es produeix un efecte diguéssim, hi ha diverses maneres de reaccionar. Hi ha molta gent que sí que ha estat conscient durant tota la seva etapa escolar de que hi havia el català, de que es podia fer servir, el feia servir, feia potser les proves, els exàmens en català, però no parlava amb ningú. I això ho vivia com un problema. Aleshores, a vegades hi ha aquest perfil de gent que aleshores quan veu que algú parla català quotidianament intenta aprofitar-ho per introduir un àmbit en la seva vida en què el català sigui present, una llengua d'ús social. I aquí aquest cas és també especialment interessant perquè ja ho anirem explicant. Una que ho explica diu, si elles anaven, no, coneix unes altres amigues en qui es posen a parlar català a l'institut i parla de les altres. Si elles anaven a una escola pública i elles ja feien les assignatures en català. Jo venia de fer-les en castellà i l'entorn i tot era propici pel castellà, no pel català. I després ens vam trobar i ja et coneixies parlant català, ja continues amb un idioma. Llavors vas parlant, et vas coneixent i això hi dius, hosti, mi padre és de no sé d'onde, mi padre tal, i et sobta, no? Però és així. Aquest cas era un cas que havien trobat que, de fet, després d'acostumar-se a una colla a parlar català, descobreixen que tot,
conductes eren de llengua materna castellà. Això, a veure, no és extremadament rar, no és el més habitual tampoc, eh? Però vull dir que no són els únics que li parla, però una mica, diguéssim, normalment el que també hi ha és a dir, de sí, hi havia aquella colla de gent que parlava català i aleshores els hi vaig començar a parlar català, me contestaven en castellà, però els hi vaig demanar que no em contestessin en castellà, a vegades s'ha de fer explícitament, però diguéssim, hi ha aquesta experiència i aleshores hi ha aquesta manera d'introduir una part de la teva vida pot funcionar en català. No parlaré del catalanoparlants, que també passen coses, no passen exactament de la mateixa manera, després també ho podem fer molts comentaris, no? Però més que res que es complica i s'allarga molt si parlo de tots els perfils, no? En l'època adolescent també és important tenir en compte que molt d'aquests antagonismes adolescents també tenen conseqüències lingüístiques. Aleshores, en fi, jo mateix i molts dels meus col·legues hem reproduït aquesta visió de que el món juvenil, el català no està gaire ben vist, el català no mola, etcètera, etcètera. De fet, en Xavier Vila i els seus col·legues ha fet alguna recerca una mica més sistemàtica que demostra que de fet els usos del català en el període adolescent es corresponen bastant amb la proporció de parlants habituals, de parlants familiars de català. Vull dir que no és que realment era més una percepció de que disminuïa l'ús del català amb els joves que no una realitat. Però en tot cas sí que és un període en què apareix això de la resistència, no? I hi ha un perfil d'estudiants, doncs, que resisteixen a parlar en català. Dius, sí, en classe era tot català, no, obligatori, el tema de l'obligatorietat, de la imposició, etc. Tot aquest discurs que també circula pels mitjans de comunicació també circula pel dia a dia de la gent, eh? Jo solo en l'assignatura de català hablo català i perquè la professora m'obliga, solo por eso, diu, però el profe habla en català i tu si quieres preguntar algo lo haces en español. Aquest era un debat de grup, eh? Diu, jo con todos los profesores, con todos, ellos me hablan en català i jo hablo en castellano. Diu, jo no, jo depende de com me habla el professor. Però en tot cas, diguéssim, és més en aquesta edat, quan els nens són petits no apareix això, això apareix en aquesta edat, i després també apareix la part dels catalanoparlants que diuen, a veure, jo no ho entenc, que a classe de català ells no pugui parlar en català, jo a classe d'anglès, si he de parlar en anglès, parlo en anglès, no? Hi ha aquesta mena de debats. El que després serà important és que si parles amb gent que ja estan al final, això són, diguéssim, teens, no? La gent de 15, 16, bueno, 15 no, eren de 16, 17 anys, però bases de gent de 27-28, aquesta mena de discurs ja no apareix gaire, o com es d'alguna manera emergeix d'una altra manera. Després l'ingrés a la universitat. La universitat és on potser es veu d'una manera més espectacular canvis lingüístics, perquè si abans anant a l'institut a vegades trobaves nova gent, a la universitat segur que trobes nova gent. La universitat aplega gent de tot Catalunya i aleshores si vens d'un entorn molt catalanoparlant o molt castellanoparlant, trobes l'altra llengua segur i la trobes en proporcions importants. També a la universitat, és clar, hi arriben els estudiants que han tret bones notes i que per tant d'alguna manera diguéssim tenen ja una competència, una potencialitat de parlar en català més gran que la mitjana. I en tot cas són els llocs on d'alguna manera sorgeixen més oportunitats de parlar en català i on també hi ha molts catalanoparlants que practiquen la lleialtat lingüística i no s'adapten al castellà. Aleshores abunden molt aquesta mena d'experiències i aquí està explicat d'una altra manera. Jo a Sabadell és molt clar que hi ha molta diferència entre la gent de barris de la perifèria que som nosaltres i la gent del centre de la ciutat, que és més catalana. Després en els barris han sortit subgrups que són els que han estudiat i els que no han estudiat. La diferència jo crec que és aquesta. La gent que ha estudiat potser utilitza el català, la gent que no ha estudiat no utilitza el català. Jo vaig començar a parlar català a la universitat. Aquest és una experiència bastant. Després, per exemple, la lleialtat lingüística que parlava abans, no? En aquest cas és un catalanoparlant. Llavors allà els castellanoparlants ja no canviaven de llengua, estava parlant de la universitat. S'estava acostumat, venia d'un lloc on tothom parlava català, diguéssim, encara que parlessis castellà a casa. Perquè primera suposo que eren més grans i ja havien fet una opció lingüística, i segona perquè la presència era més ampla i més normalitzada. Llavors
allà hi havia bastant bilingüisme, però un bilingüisme real, o sigui, tu parlaves amb un amic teu en català i ella contestava en castellà. Cadascú respectava bastant. Tot i així, llavors allà ja es va començar a veure una mica el caràcter català de canviar d'idioma amb els castellanoparlants. Bueno, aquí una mica aquest discurs de què... I després l'altre moment molt important de muda és quan la gent se'n va a treballar. Aquí també hi ha diverses, la gent que explica, sí, doncs jo vaig començar a parlar català des de la meva primera entrevista de feina, o vaig començar a parlar català potser no des de la primera entrevista, però després que va entrar a treballar no sé on i es va trobar que era l'únic que parlava castellà de tothom a les reunions, etc., i que igual es demana amb els companys de feina que li parlin en català per agafar una mica de pràctica, etc. Però aquesta cita d'alguna manera també reflecteix el que la gent entén que passa amb el tema de les llengües, no? Diu, ja diu, però tu imagina't que estàs haciendo esto. Era el mateix grup que abans, aquell que deia, no parlo català ni amb el profe ni res. Però tu imagina't que estàs haciendo esto administrativa i te cogen en el ayuntamiento. Diu, en el ayuntamiento, por decirte algo. Y te viene una persona mayor, o sea, quien sea, tía, hablando català, tú no le vas a contestar en castellano. És a dir, aleshores, quan la gent parla de l'àmbit laboral, està parlant de... Mentre que quan parla de l'àmbit educatiu parla d'alguna manera de drets i de que jo quines obligacions, quins drets i obligacions tinc, en l'àmbit laboral parla més de quines habilitats puc oferir. I d'alguna manera quines obligacions tinc jo en relació a, tant a la pròpia empresa com amb la gent amb qui l'empresa tracta. I aleshores aquí la gent no ho considera tan negociable el tema de la llengua. Diguéssim, hi ha unes situacions en què funciona amb aquesta llengua i jo m'he d'adaptar. En l'àmbit laboral passa molt això i és allà on per això surten moltes experiències de gent que a partir d'allà adopta el català o el castellà, depèn de qui estiguem parlant. 10 minutets? Va, esperem que sí. Tinc prou. Amb la parella també, bueno, això potser no és tan un tema tan estructural, però també és bastant habitual el noi que té una parella, heterosexual, una noia catalanoparlant, i a més és la catalanoparlant, és les noies amb això, bueno, una mica amb el que sembla amb les dades és que imposen bastant la llengua i a més bueno, i a més hi ha tota la relació, un entra en relació amb la família, no? I aleshores també és un entorn, és una mica com la feina, que sembla que sóc jo d'alguna manera que m'he d'adaptar, no? No sé, això és una impressió que tinc, no és sistemàtic. Amb la descendència, després amb la descendència després veurem una altra gràfica que es produeix una mica el fet aquest molt habitual de gent que opta de parlar català amb els nens. Que això, bueno, té el seu interès, perquè moltes vegades el tema de l'ús de la llengua depèn de la llengua que estàs acostumat en un entorn o amb aquella persona o amb les persones que coneixen aquella persona, etc. Clar, amb el nen ho pots decidir, el nen acaba d'arribar i la llengua que pots parlar amb el nen ho pots decidir tu, no? Aleshores, però el que és interessant és una mica la gent com ho explica. Diu, clar, diu, jo en el meu cas, si tingués fills ara amb la meva parella, seria com jo quan... Aquest no era una persona, parla de la decisió que potser prendrà, perquè no teníem tanta gent amb criatures ni gent que hagués canviat de llengua amb criatures en una mostra tan petita. Jo li parlaria català i suposo que ell li parlaria castellà i per mi és una riquesa, o sigui que vaig aprendre totes dues alhora, no? En un altre cas ja no ho sé, però sí que considero que és una riquesa poder ser bilingüe, perquè no només per possibilitats que et dones, sinó que mentalment. És a dir, hi ha molt de discurs del tema de la llengua, no tant en un sentit polític o en un sentit de pertinença, sinó més en un sentit de potencialitats de la gent i de facilitar amb els nens que puguin d'alguna manera accedir i circular a més espais d'ús lingüístic en el futur. El tema de la llengua d'origen, també torno a les dades, perquè això és de l'enquesta d'usos lingüístics, perquè ens en fem una idea de la importància que té, que quan a la gent només, clar, la mostra és diferent, és la gent que té fills se li demana quina llengua parla els fills, però ens trobem que la proporció entre parlants de català a la família d'origen i parlants de català amb els fills és gairebé es capgira, no? Per tant, és un fenomen bastant important dins el que és la lògica sociolingüística. El que sí que jo tinc els meus dubtes
és que això ho venem com un tema d'assimilació a la catalanitat tradicional. Jo crec que és més una inversió amb el multilingüisme, però bé, això també ho podem comentar. I aquí una mica he triat un parell o tres d'experiències perquè ens imaginem quin aspecte té, diguéssim, la vida d'aquesta gent doncs, que ha anat incorporant diverses llengües en la seva vida quotidiana. I aquí m'imagino que estaré parlant amb alguns, al moment els hi ha de sonar, perquè és una experiència potser no de tothom, jo per exemple parlo molt poc castellà, però és potser l'experiència més habitual d'ara, no? Aquesta la vaig trobar bastant interessant. Jo, home, doncs, per exemple, tinc amb els amics en què parlo castellà i tal, i amb els que, per exemple, no comparteixo el posicionament amb el català, no? O sigui, que amb això sí que em veig com en dos mons diferents. De fet, és com si tinc no vides paral·leles, que això és una xorrada, però sí dos compartiments, no? I aleshores, de la mateixa manera que a vegades hi ha gent d'aquestes que, és una xorrada això, diu, però que fa festes i ajunta tothom i a dins de tots els seus amics diu, a mi fer això em costaria. No necessàriament ha de ser així, eh? Hi ha gent que ja t'ho explica, que combina la gent de... Passa, hi ha també una tendència en què moltes vegades, com que la tendència ha estat anar adoptant més el català al llarg de la vida, a vegades el que és el castellà pertany més al tipus de gent que has conegut de més temps, però potser que ja no veus tan sovint tampoc. Més, el castellà està més en el passat en molts casos, no? I aquí és una mica un cas com aquest, diu, bueno, l'altre dia em vaig trobar un de Rodi i li vaig parlar en castellà, tio, perquè clar, com que ho vaig conèixer així ja em surt, saps? Ja em surt, i li vaig parlar així, no sé, ja està acostumat, ell ja està acostumat, i en canvi estava al costat de l'Eva i a l'Eva li parlava en català, i que em vaig quedar tope pillat, saps? Perquè et quedes sense... Clar, aquí, diguéssim, és que algú que no ha vist des de fa molt de temps, i aquest que no ha vist des de fa molt de temps, també ha canviat la seva manera de parlar... I aleshores li parla en castellà i diu, oh, és que he ficat la pota, potser. Això, aquí també és interessant perquè veiem que tot i que hi ha molta, diguéssim, diversitat, barreja lingüística, tot el que vulguem, la gent intenta tenir usos lingüístics coherents. Diguéssim, no pots parlar en qualsevol cosa, no? Intenta buscar una coherència amb els usos lingüístics. Fins al punt que a vegades algú pot voler amagar la seva vida castellano parlant, per exemple. No? I això n'hi ha diversos casos, no és que la tracti com una cosa que t'has d'amagar com a problemàtica, sinó perquè si fan l'opció que volen que la gent els hi parli català, aleshores no volen que se'ls hi vegi, no volen que la gent els hi canviï. No? I amb el que me vaig viure a Barcelona és amb un dels que vaig conèixer els Aiguamolls quan tenia 12 anys i per tant ja parlava en català i per tant és molt més fàcil. És a dir, era una persona, aquest de fet era d'origen argentí, però que vivia a Girona, però que no sempre havia parlat castellà. Aleshores, el moment en què decideix parlar català és quan se'n va a Barcelona a la universitat. I una mica el secret aquí no és trobar gent que parli català, sinó trobar gent que no sap que tu parles castellà. No? Estic en un entorn que ningú no em coneix, que ningú pot decidir quina és la meva llengua o vehicular i quina no, començo a parlar català i ja està, i quan torno a Girona ja hi estic acostumat. Ja està, i aquí una mica també per insinuar molt breument i ja acabo el tema de les conseqüències, no? que he insinuat al principi. No? M'he estalviat alguns detalls, però per exemple el de la gent que comenta com està doncs, l'empresa on treballa, com està estratificada lingüísticament, per exemple, doncs, que, doncs, a la direcció, el management parla català i el taller parla en castellà, per exemple. No? Hi ha tot, i aquell també que parlava de la universitat. La universitat és un lloc de catalanització, però és un lloc que precisament hi passa la gent que després accedeix als tipus de feina més, diguéssim, de més prestigi. I per tant es produeix una mica aquesta correspondència entre àmbits socials més prestigiosos o més de classe mitjana, etcètera, etcètera, més que tendeixen a ser més catalanòfons, i àmbits socials, diguéssim, més de feines manuals i potser menys mòbils, també més de barris, etcètera, més associats amb el castellà. A veure, això és una mica un mapa bastant, bastant esquemàtic perquè és encara més complex a la realitat catalana, no? Però d'alguna manera hi ha aquests subtextos i en l'experiència de la gent a vegades hi són molt, per exemple, tota la divisió entre les zones catalanoparlants i castellanoparlants en llocs com Sabadell, Santa Coloma, Badalona, etc. No? Aleshores aquí una mica
una miqueta reflexionar sobre això, de quina manera, d'alguna manera, aquestes dinàmiques lingüístiques estan... Jo no m'atreveixo a fer disquisicions sobre qüestions de causalitat, no? Sobre si el fet de que un tingui una llengua aleshores té més o menys fàcil. D'alguna manera sembla que la trajectòria de ser un bon estudiant i després d'anar a la universitat, de ser bones feines, està molt relacionada també amb incorporar el català. I per tant es produeix d'alguna manera aquesta relació. També es produeix una relació entre, i tornem al tema de gènere, el tema de les nenes primer, les dones, sembla que tenen més d'alguna manera predisposició al multilingüisme, no diré parlar el català, però més predisposició al multilingüisme vol dir més ús del català proporcionalment, que això en aquest estudi una mica i gràcies a les habilitats, perquè és un tema complicat estadísticament demostrar això, però gràcies a les habilitats estadístiques de l'Isaac González en tema de regressió ho vàrem demostrar, que de fet les dones tenen més probabilitat d'adoptar el català amb una relació de 2-1 que els homes. El que passa és que d'alguna manera al llarg de la vida el tema laboral, la mateixa trajectòria fa que, tot i que els homes hi tenen menys predisposició, l'acaben adoptant igual, i aleshores el resultat sobre el paper sembla el mateix quan el procés no ha estat el mateix. I aquí també una mica reflecteix, és una mica llarg explicar aquesta gràfica, però el que reflecteix una mica això, major tendència de les dones cap a adoptar el català, que serien aquestes d'aquí dalt amb el nucli vermell i la corona verda, doncs, que serien les dones que adopten el català i que a més van a la universitat, perquè també hi ha la qüestió de feminitat i estudiar. Ja sabem, les nenes, noies, dones, ja estadísticament ja sabem, estan traient més bones notes, aleshores tots aquests processos estan imbricant alguns amb els altres. Bé, són tot de coses que també a moltes les hem d'estudiar en més detall i en podem anar parlant. Sí, és que això ho vaig treure, com que ho tinc amb imatge, i ho vaig fer primer en anglès i no ho he traduït. És higher education, meter, és a dir, que és universitat, no universitat. Homes i dones, i després aquesta zona és zona predominantment catalanoparlant i zona predominantment castellanoparlant, perquè l'entorn també... Densitat lingüística. Sí, el que nosaltres n'anomenem densitat lingüística, és una cosa construïda d'una manera una mica curiosa, però és bastant útil. Aleshores, per exemple, ens trobem que en zones de molta densitat lingüística de catalanoparlants, fins molta més gent que no ha anat a la universitat també adopta el català, mentre que, per exemple, a l'àrea metropolitana això és menys habitual, per exemple. Ja està. Perfecte. Molt bé, anem bastant bé de temps, bueno, queda poquet per fer la pausa i potser podríem acceptar un comentari, una pregunta. Sí, Emili Boix, aquí davant. Hola. Un moment, el micròfon. Sí. Jo crido molt. Emili Boix, curs i Departament de Filologia Catalana. M'ha interessat molt el tema perquè estudiem un tema tangencial i pròxim, estudiem 70 entrevistes amb parelles català-castellà i per tant apareix molt el tema de les mudes. Una pregunta sobre mètode i dues preguntes sobre resultats. Una, la pregunta típica és com vau triar els dels grups de discussió, de tal manera que hi hagués la màxima varietat social, que és molt important això. I després una pregunta, dues petites preguntes sobre el contingut. Curiositat, nosaltres estudiem parelles, per tant, de tot el que has plantejat, nosaltres ens especialitzem en el tema de les parelles de les famílies. I fins ara apareixia que les parelles dominava el castellà, parelles català-castellà, és a dir, s'havien conegut en castellà i mantenia la relació. Ara, les últimes entrevistes que tenim comencen a dir-me que en les parelles, per dir-se t'odio o t'estimo, el que sigui, ja cadascú utilitza una llengua diferent. Tens alguna dada en aquest sentit?
No. I després la tercera. I l'última pregunta, si teniu informants, has observat diferències socials, coses que no ens sorprenen, dient que les classes mitjanes afavoririen més la catalanització i la classe obrera o popular, o com en vulgueu dir, afavoririen més el castellà. M'ha semblat entendre això, cosa que molts estudis ho han dit. Llavors, tens informants de classe alta o de mitjana alta favorables al castellà? No, d'aquests no. A veure, el... Que n'hi ha. El tema metodològic de la tria vàrem fer allò una típica graella. Aleshores, en aquella graella vàrem... tens limitacions, vols que hi hagi més o menys dels dos sexes, diguéssim, de les dues llengües d'origen, i per això d'alguna manera ja gaire vàrem excloure bastanta gent que no tenia ni el català ni el castellà. I després l'altre criteri era això de la densitat lingüística, en quina zona estaven. Aleshores, més enllà d'això, el tema de classe no ens vam veure encara amb la potencialitat que teníem de reunir gent d'explorar-ho. No? Ho intentem fer una mica també en l'estudi que estem fent ara, però esclar, és molt dificultós. Primer el tema de classe és definir-lo, allò de dir... I quan busques a la gent, escolta, estic buscant algú de classe baixa, ets de classe baixa, no? O de classe alta, clar, de classe alta, bueno, oh, sí, jo... No? No sé, el tema, clar, és d'alguna manera, aleshores els contactes els fèiem una mica per allò, la bola de neu, no? I el que vàrem fer va ser omplir aquests perfils. I aleshores això té algunes vulnerabilitats, això sí. M'hauràs de recordar totes les parts de les preguntes, perquè recordo que n'hi havia... El tema de les parelles. Si parlem que la classe mitjana afavoreix el català i la classe popular o els sectors més obrers o afavoreix el castellà per composició heterogènia del país, hi ha un sector de classe mitjana alta no, i alta aquests, d'aquests que no, afavoreix sí. El castellà, més que mira sí. Per les escoles de Sant Gervasi i Sarrià, i no cal fer un gran investigador per descobrir-ho. Sí. Si també tens informats d'aquest sector. No, això si vull alguna cosa sí, llegeixo sí. Un article teu que està molt bé sobre aquest tema, però no. Escolta, i permet una petita pregunta. La terminologia, fa anys, Marina Subirats, quan mirava l'estructura social i les llengües a l'àrea metropolitana, utilitzava un lèxic semblant al vostre i parlava de mutants. Mutants. I ara vosaltres parleu de mudes. Tot aquest vocabulari se'm fa una mica difícil. Sí, entenc què voleu dir, però com que ve del món de la biologia o de la zoologia, se'm fa mudes, sí. Mutants, una cosa rara. Haurem de trobar una paraula més simpàtica, no ho sé. Nosaltres mudes, agafem mudes i no mutacions, precisament perquè el que volem és donar-li més el significat cultural. Nosaltres el que intentem és no pensar tant amb els animals que muden la pell i tot això, sinó més quan et mudaves el diumenge, que és un... Ah, vol dir mudar-se de vestit. Mudar-se una mica de canviar una mica la teva actuació. Llavors ja m'agrada més. Transicions, sí. Bé, se'ns ha fet el temps de fer la pausa i potser ho deixaríem aquí. En tot cas, si voleu fer-li més preguntes a en Joan, el podeu acorralar allà mentre fa el cafè. Bé, molt bé, doncs moltes gràcies, Joan, per la teva presentació i us convido tots a fer una petita pausa que tindrà lloc a tocar dels jardins de Mercè Rodoreda, a l'altre costat del claustre, i ens tornem a trobar aquí a les 12:00. Moltes gràcies.